Fundació Joan Miró. Enmig de Montjuïc, a Barcelona, entre l'ombra dels arbres, els volums blancs de la Fundació Joan Miró no passen desapercebuts. Al seu interior es custodien més de 14.000 peces del pintor surrealista, entre pintures, escultures, ceràmiques i tapissos. Un dels valors més importants de la Fundació és que conserva gairebé tots els dibuixos preparatoris a Joan Miró, amb més de 8.000 referències, un material bàsic per entendre l'obra a l'artista. El fons es va crear principalment amb una donació del propi Joan Miró i es va ampliar amb donacions de familiars, amics i col·leccionistes. La col·lecció de la Fundació permet realitzar un viatge a través de la vida artística de Miró. Començant amb les primeres pintures, amb clara influència de l'impressionisme, el fauvisme i el cubisme francesos, ermita de Sant Joan d'Horta o retrat d'una vaileta. Passant per l'etapa plenament surrealista, l'ampolla de vi i els coneguts collages, homenatge a Prats. I acabant amb les seves obres sobre la Guerra Civil, home i dona davant d'un munt d'excrements i els quadres de les constel·lacions. Però el museu no només destaca per l'obra que acull, sinó també pels seus plantejaments arquitectònics i museològics. Miró volia obrir una fundació que mirés cap al futur, que no es convertís en un temple d'objectes de col·leccionista, sinó en un lloc de descoberta i debat. I amb aquest objectiu va demanar a l'arquitecte Josep Lluís Cerc que construís un edifici amb personalitat pròpia. El resultat és una arquitectura que és el millor aparador possible de l'obra de l'artista.